M'agradaria parlar-vos de les associacions, aquestes entitats que permeten a gent com nosaltres fer-nos costat, reunir-nos per lluitar contra una malaltia, per exemple, o per motius més lúdics, no sé, compartir l'afició per un esport concret, o pel teatre, o per la lectura, o per les puntes de, de coixí, jo que sé. Hi ha moltes, moltes activitats que poden ser motiu per pertànyer a una associació. Però n'hi ha de peculiars. Em reconeixereu que el fet de dir-se Raimon és una d'elles. L'agrupació de Raimons reuneix a gent que, orgullosa del seu nom, organitza trobades, sopars i, el més gros, organitza les festes a Sant Raimon, una fita gegantina que suposa pels seus membres un gran esforç. Això sí, recompensat pel fet de dir-se Raimon. O què me'n dieu dels barbuts, que són capaços, pel fet de dur barba, de muntar una associació, la Pava, que va néixer de la mà de barbuts que lluitaven per dignificar el fet de deixar créixer el pèl al voltant de la mandíbula i, de pas, organitzar el tradicional sopar al proper cap de setmana, que, per cert, recuperen després de la pandèmia. Doncs sí, Monten el sopar i monten també la botifarrada pel dijous gras o la sardinada pel dimecres de cendre, sempre en favor dels demés. Doncs mireu, sabeu què? Deixeu-me brindar per ells, per totes les persones que han sabut trobar qualsevol excusa per reunir-se i passar-s'ho bé. Que vagi molt bé.